Hola, benvinguts. Avui veurem una mica amb Excel com fer una recta de calibració. Doncs aquí tinc un Excel on hem recollit diferents concentracions per 3 estàndards diferents, en aquest cas neoxantina, violaxantina i beta-carotè. Tenim diferents concentracions en ppm, de 5 ppm fins a 100 ppm. I vam mesurar la seva resposta en termes, en aquest cas, amb cromatografia líquida i intensitat del senyal. Llavors ens interessa desenvolupar la recta patró per a aquests diferents compostos per poder predir a les nostres mostres quins ppm tindran, quina concentració tindran al final. Llavors, en primer lloc, anem a avaluar a nivell visual com han sortit aquestes concentracions en relació a la seva resposta. Seleccionem les dades, per exemple, comencem amb neoxantina, seleccionem les concentracions i els valors d'interès, en aquest cas, són unitats d'àrea, intensitat. El que fem és insertem un gràfic, hi ha molts tipus de gràfics i a nosaltres ens interessa un gràfic de dispersió XY on puguem veure els diferents punts com es reparteixen. Li demanem per tant aquest tipus de gràfic i veiem com els diferents punts es disposen ja seguint una recta on aquí a l'eix de les X tenim els ppm, la concentració, i a l'eix de les Y les unitats d'àrea en aquest cas. Veiem com segueix una tendència bastant lineal, el qual és molt bona notícia, que la nostra recta ha sortit bastant bé. Per poder ara fer la recta a partir d'aquestes dades, només li hem de demanar aquí que ens afegeixi una línia de tendència. Li podem fer clic directament en aquesta opció o bé demanar-li més opcions i aquí li podem demanar que ens faci diferents tipus de línies. En aquest cas, pel tipus de resposta que tenim, apunta una resposta linear. Ens interessarà també demanar-li que ens ensenyi l'equació en el gràfic, perquè així la podrem veure, comprovar, i també que ens ensenyi l'R quadrat, que és una mesura de l'ajust d'aquesta recta. També disposem de l'opció de Set Intercept, de demanar-li que específicament passi pel punt 00 o que manualment li diguem quin és el punt per al qual la concentració hauria de ser 0, quin és el punt de la nostra resposta per al qual hauria de ser 0. Jo recomano, en funció del criteri d'investigador, de com funcioni aquest bioquímic, pensar si posar-ho o no. En aquest cas anem a mirar primer la recta i després veurem si cal introduir aquest paràmetre. Podem tancar aquestes variables d'opcions i mirar bé el gràfic. En aquest cas, que teníem la neoxantina, veiem com aquest gràfic hi ha un conjunt de punts que semblaven molt lineals i un que se'n va una mica. Aquest punt podria estar fora de l'interval de la linealitat d'aquesta recta i ens podríem plantejar descartar-lo si és que les nostres mostres es troben en aquest interval. Caldrà valorar-ho per cada cas en concret. Si les nostres mostres es troben entre aquest interval, que és ideal que es trobin dins de la recta que hem mesurat, podem descartar aquest punt. Aquest punt és el de més concentració, és el de 100 ppm. Si l'eliminem, veiem com l'ajust, tal com veiem en aquest R quadrat, és molt bo, és de 3 nous després del 0, 0,999, és una bona recta de calibracions. Estarem molt contents amb aquest resultat. Veiem com tots els punts s'ajusten a la recta i, de fet, passa ben bé pel punt de 0,0. Per tant, no hi ha un mínim de quantificació que no puguem veure, sinó que pràcticament passa pel 0,0. En realitat, per la recta, veiem com no passa pel 0,0, sinó que passa aquesta, la coordenada en origen, és de 227,27. Ens podríem plantejar també allò que dèiem abans, a les opcions de la línia, demanar-li que específicament passi pel 0, aquí, que específicament passi pel 0, li demanem Set Intercept, i veiem com ara, com que li hem demanat que específicament passi pel punt 00, no té aquesta part de l'equació de la recta, no té ordenada en origen, simplement té el valor de la pendent que multiplica la Y. Llavors, a partir d'aquí, ens podríem quedar amb aquest o, en funció del criteri de l'investigador, treure aquest punt, el fet de que no passi per l'intercept. Una altra manera de fer això és introduir-li, per exemple, si nosaltres sabem o hem mesurat que efectivament la concentració quan és 0 ens surt 0, podem introduir-ho aquí i demanar-li que també ho afegeixi. Això dependrà del mètode que estiguem fent servir i de si hem pogut passar un blanc, un control negatiu on no teníem patró i, per tant, quina resposta ens ha donat. Si és així, ho incorporarem i, si no, no caldrà en funció del mètode. Llavors, un cop hem fet ja aquesta recta i tenim aquests valors d'aquí, aquest és el més important, el que necessitarem. Però aquest valor pot tenir molts decimals i pot ser que si ens quedem només amb 419,63 no estiguem tenint la totalitat de valors. Llavors, per obtenir aquest valor
amb tots els decimals que corresponen, recomano fer servir una opció d'Excel, que és slope. Amb la funció slope li podem demanar a partir d'unes is i unes is. En el nostre cas li demanem a partir d'aquestes is i ens diu utilitza punt i coma les x conegudes, tanquem parèntesis i obtenim aquí el pendent. El pendent de la recta, que en aquest cas és efectivament el que ens sortia aquí, però el podem tenir amb tots els decimals que vulguem i per tant serà un càlcul molt més exacte. Ara, si nosaltres tinguéssim un valor d'unitats d'àrea per aquest compost, com per exemple 8.573, haguéssim obtingut aquest valor per una mostra, si nosaltres volguéssim saber a quina concentració correspondria, l'únic que ens cal és utilitzar aquest valor i aïllar-lo d'aquesta equació. Per aquesta àrea que hem calculat amb cromatografia líquida, la nostra concentració en ppm serà de... Aïllant aquesta x d'aquí, el que voldrem és a partir d'aquesta I, que és aquest valor d'aquí, el que ens ha sortit en el cromatògraf, dividit pel pendent que podem agafar amb els decimals concrets. Per tant, la nostra mostra finalment tenia una concentració de 20,59 ppm i a partir d'aquí podem obtenir el conjunt de valors. Doncs ho deixem aquí, espero que hagi sigut útil i que us serveixi. Qualsevol cosa ho deixeu als comentaris i molts ànims. Adéu!